Acostar una mica més les noves tecnologies a alumnes de diversos centres. Aquest és un dels objectius del taller que s'ha fet a l'Espacio Movistar del Fòrum de Barcelona, adreçat a nois i noies d'entre 13 i 16 anys. Els tallers es van acabar ahir i nosaltres vam poder assistir a l'últim. Aquesta no és una classe habitual. Ni pupitres ni llibres. En comptes de pissarra, 3 pantalles de televisor gegants. I per poder seguir el temari, un element imprescindible: l'ordinador portàtil. En aquesta improvisada aula s'està fent una assignatura relacionada amb les noves tecnologies digitals. És molt important estar ben atents a les explicacions que es donen, sobretot perquè cal aprendre bé els conceptes bàsics per poder-los posar en pràctica més tard. Primera lliçó, saber quina diferència hi ha entre el DJ i el VJ. Doncs que el DJ és el que tracta amb la música i la mescla i fa les barreges, i el VJ és el que juga amb les imatges i fa els vídeos relacionats amb el so. Sí, porque DJ es DJ, normal, de música, y PJ es lo de las imágenes. Un cop tenim clars els dos conceptes més importants, cal aprofundir en el vocabulari específic de cada especialitat. Per exemple, un loop és això, un efecte que consisteix a repetir contínuament un mateix fragment de vídeo o de so. Conceptes com aquests són els que han après avui els alumnes de quart d'ESO d'Elies la Bastida de Santa Coloma de Gramenet, gràcies als tallers sobre noves tecnologies que s'ha fet a l'Espacio Movistar. Després d'una bona estona fent teoria, arriba el moment més esperat per tots: asseure's davant de l'ordinador i practicar, o el que és el mateix, fer de discjòquei i de videojockey durant un dia. Hem fet una mica de DJ, ha quedat una mica raro. Pues hemos diseñado canciones y vamos introduciendo cosas como guitarra número 1, guitarra número 2, bongos, había muchas cosas. Hem vingut amb els ordinadors i ens han explicat més o menys com fer servir el programa i hem compost alguna cançó així per provar a veure com es feia. Després ens han portat a un estil així com de ràdio, saps, que s'escoltava per tot aquí, i ens han fet preguntes, ens hem posat els cascs i tot això, i a mi m'ha agradat bastant. I després, per últim, hem fet un taller d'imatge. A través de fotos íbamos juntando las fotos y al final acababa como un vídeo normal y corriente, como si una película de casa corriente. Descarregar, barrejar i publicar música, penjar clips de vídeo a internet o veure'n a través del mòbil són coses que es fan gairebé cada dia. I tot gràcies a les noves tecnologies. Unes eines que, per sobre de tot, serveixen per compartir informació amb internautes de tot el planeta a l'instant.